agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada des de Magasin a Telesafor. Estem així en el passeig marítim de la platja de Gandia. Anem a parlar de punts violeta. Hi ha dos oberts en la platja de Gandia. Anem a conèixer l'obertura d'un d'aquests punts violeta que es troba a l'altura del far número 2 del passeig marítim Neptú. Anem a conèixer les persones que ens van a introduir en la informació, representants polítics municipals i també autonòmics. Comencem amb l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto. José Manuel, bona vesprada. Important cita, no?, amb un nou punt violeta a la platja de Gandia. Sí, el que fem és augmentar recursos. Jo el que vull que és primer agrair a la directora general de l'Institut Valencià de les Dones la seva presència a la ciutat, perquè ve a reforçar tots aquests recursos que posem a disposició de les dones, especialment de les dones que puguen sentir-se en algun moment víctimes d'assetjament o víctimes de la violència masclista. Tots els recursos ja els hem posat a disposició de les nostres dones, taxis, xiringuitos, farmàcies, i ara el que fem és incorporar a aquesta xarxa de punts violeta tot el treball de protecció a les dones en els dos punts que tenim en la platja i en el punt que tenim a la ciutat de les nostres oficines d'informació turística. Què vol dir això? Vol dir que la platja és un espai confortable, la platja és un espai segur per a poder-lo gaudir, però també per a poder viure en plenitud de condicions. I això també va en favor de tot el treball que s'està fent per protegir a aquestes dones que puguen sentir-se en un moment determinat víctimes de violència masclista. Així hi ha un punt segur, així hi ha un punt de referència de protecció a les dones més vulnerables i sobretot hi ha un fruit de tot el treball que s'està fent des que Gandia forma part d'aquesta xarxa de municipis contra la violència de gènere en la que estem integrats des de la legislatura passada i on venim treballant en companyia de 110 municipis més per a referenciar-nos en la protecció de qui més la necessita. Creiem que ha d'haver espais segurs on les dones puguen assistir en cas que se troben en una situació de vulnerabilitat, en una situació de potencialitat violència cap a elles, i el que necessitem és aquesta protecció de totes les nostres dones en l'entorn segur que és la platja de Gandia. Sabeu que en estiu tenim pràcticament el doble de població i, per tant, el doble de recursos a disposició dels nostres ciutadans, i este és el recurs que va en favor de la dignitat de les dones, que va en favor també del treball que se fa en la platja de Gandia com a espai segur i confortable. Agraeix per això la visita de la directora general, perquè avala el treball que està fent també el nostre Departament d'Igualtat, i a partir d'ahir tots els recursos que facin falta per a poder seguir incorporant els que ja tenim, els espais de protecció que les dones necessiten, en un moment on hem de referenciar la violència masclista com la gran lacra que continua matant dones. En les últimes hores, 3. I no estem parlant, per tant, d'un problema menor ni d'una circumstància concreta o determinada. Parlem d'un problema estructural, incardinat en les estructures socials, malauradament, i el que hem de fer és donar-li visibilitat des de l'agenda pública, també des dels recursos públics, que en la platja de Gandia se referencie aquest espai de seguretat, perquè això va a favor del treball de visibilització del drama i sobretot d'erradicació d'aquestes xifres que tenim en aquests mesos on hi ha un repunt després de la pandèmia. Gandia acaba de dir, senyor alcalde, que forma part d'aquesta xarxa de 110 municipis de tot el territori valencià. Per això també parlem amb la directora general de l'Institut Valencià de les Dones, Maria Suc. Important, no?, aquesta xarxa de punts violeta. Bueno, importantíssim, i més en els temps, en el període estival en el que estem, no? Nosaltres la col·laboració
sempre amb turisme ha sigut continuada. Ja portem molt de temps treballant en incorporació dels punts violetes, primer en els espais, en els festivals de música, on hi ha gran afluència de població jove, una població que també ens interessa molt sensibilitzar sobre la matèria, després en les nostres festes locals o patronals, en la incorporació també de punts violeta per a l'atenció a la ciutadania i la difusió d'informació, i ara també consolidem aquesta xarxa turística dels Turistinfo com a uns punts de referència en les nostres localitats costeres de l'interior, aquells municipis on tenen una afluència de visitants que duplica, com diu l'alcalde, la seva població, i el que volem és visibilitzar que tots els nostres agents que estan en el nostre territori, que estan a l'atenció de la ciutadania, poden fer aquesta atenció en matèria de violència de gènere per la seva prevenció. La xarxa se composa actualment de 92 Turistinfo, repartits per tota la comunitat autònoma. Nosaltres el que fem des de Centres Dona 24 Hores és formar a les persones que així estan informant a les persones visitants o també a les persones ciutadanes del nostre entorn que venen als nostres municipis a fer turisme, i el que volem és que tinguin tota la informació necessària perquè facin una atenció correcta, que facin una atenció adequada a les usuàries tant locals com visitants que poden estar patint una situació de violència de gènere, una situació de sexista, i que, per tant, les nostres professionals o els nostres professionals del turisme sàpiguen a on derivar aquestes persones, sàpiguen a qui s'ha de coordinar i que sàpiguen tots els recursos que tenen a l'abast les persones que venen a visitar-nos. Creguem que els Turistinfo, per la seva localització geogràfica, són punts estratègics, i nosaltres el que volem és implementar aquesta difusió en tots els espais possibles per a complir amb aquesta transversalitat que promociona els drets de les dones i sobretot que les protegisca. Insistir un poc en aquest últim dia que acaba de dir vostè, l'idea serà anar reforçant i ampliant, no?, aquesta xarxa de punts violeta al llarg del territori valencià. Sí, portem un any signant protocols en els municipis junt a la Secretaria Autonòmica de Turisme per a la incorporació d'aquests distintius, que és el que fa que visibilitzi els Turistinfos com a punts violetes, i nosaltres el que volem és ampliar al màxim aquests punts i sobretot ampliar la formació de les persones que assisten, que són professionals del turisme però que creguem que és important també que tinguin una formació bàsica en la prevenció i en la detecció d'una situació de violència de gènere, i que tinguin totes les ferramentes a disposició per a informar i atendre adequadament a les usuàries, que sàpiguen on enviar, a quins recursos tenim disposats en la Generalitat de Centres Dona 24 Hores, que tenen els seus recursos telefònics a la seva atenció, com el 016, i sobretot per a nosaltres també és important en aquest període estival, perquè com bé ha comentat l'alcalde, portem un mes tràgic on han sigut 5 dones assassinades en el que va d'agost. Sempre sabem que en el període estival n'hi ha un repunt de la violència de gènere, i el que volem és que també aquestes oficines impulsen a la protecció d'aquestes dones i també impulsen a conscienciar sobre la necessitat de la interposició de la denúncia. El 80% de les dones que estan sent assassinades no havien interposat denúncia, i és important contar la situació que estan vivint, contar amb el recolzament de les professionals que poden acompanyar-les en tot aquest procés i sobretot denunciar la situació que estan vivint perquè no queden els maltractadors en impunitat. Estem parlant de per un turisme lliure d'agressions sexistes, punt violeta turístic. Juana Navarro, concejala d'Igualtat, Diversitat i Polítiques Inclusives de l'Ajuntament de Gandia. Importante, ¿no?, ir extendiendo, ¿no?, este punt violeta para que las víctimas, posibles víctimas de violencia de género, sepan lo que decimos siempre, que no están solas y que hay que denunciar. Yo desde el Área de Igualdad, Diversidad y Políticas Inclusivas del Ayuntamiento de Gandía quiero agradecer esta iniciativa de colaboración entre el Instituto Valenciano de la Mujer y la Agencia Valenciana de Turismo. Un proyecto súper importante como es el que las oficinas de turismo den el servicio de puntos violeta. Esto no solo beneficia a las mujeres víctimas de violencia de género, sino a las mujeres en general. Y también a las familias, porque muchas veces la
la mujer puede ser víctima de violencia de género y no ser consciente de lo que le está pasando. Y las familias o los amigos no saben qué hacer, cómo ayudarla. Entonces tenemos que crear recursos para que todos puedan informarse de qué pasos tienen que hacer y dar. Evidentemente, pues el que en estas oficinas de turismo el personal haya recibido una formación específica para saber qué hacer en estos momentos de que alguna mujer sea víctima de violencia de género es muy importante, ya que son situaciones muy, muy especiales. Como bien estamos viendo, casi todas estas muertes que están ocurriendo ahora no hay denuncias previas y hay que tener en cuenta que la mujer no es consciente de lo que está pasando y de que está siendo víctima en muchas ocasiones. Se puede dar cuenta el entorno, como estaba diciendo. Por eso ellos también se tienen que implicar y también tienen que acudir a los recursos que hay. Estos centros de puntos violetas de las oficinas de turismo están preparados, sabrán informar a la mujer, sabrán cómo protegerla y también le informarán de los recursos que hay en Gandía para atender a las mujeres víctimas de violencia de género, así como recursos a nivel tanto público como a nivel privado. Es decir, hay una serie de entidades en Gandía que están colaborando en el proyecto que se llama No Estás Sola, que ayudan a las mujeres en general y en particular a las víctimas de violencia de género, como son, por ejemplo, los taxis, los autobuses, los chiringuitos de la playa, los hoteles, incluso los locales de ocio nocturno. Todos ellos tienen un protocolo de actuación en situaciones de riesgo o en situaciones en que una mujer pida ayuda. En definitiva, todos los que estamos aquí, lo que queremos transmitir es que Gandía es un destino violeta, donde hay seguridad para las mujeres. Así es, seguridad, alcalde José Manuel Prieto, este parante, ese concepto de seguridad que cada vegada está més valorada, afortunadamente, y desde esa seguridad en el ventall tan ampli también está, ¿no? Ese seguridad frontal a la violencia de género. Son dos puntos, creo, que están durante todo el año, este fins al mes de octubre. Es importante visibilizar, ¿no? Que les dones sapiguen que ahí están, y está el edificio Tossal, que es la seu de la Regidoria de Igualdad, Diversidad y Políticas Inclusives, que es posar totes les eines, recursos a l'abast de les víctimes. Sí, del que es tracta és de la preservació dels drets més elementals. Sembla mentida que això pugui estar en qüestió, en el cas de les dones així és. La protecció dels seus drets més elementals, especialment si han sigut víctimes d'alguna potencial actitud sexista o d'un cas de violència. Ja sabeu que des de fa algunes legislatures venim enfortint el Departament d'Igualtat de l'Ajuntament de Gandia. És una àrea que treballa amb transversalitat perquè les polítiques d'igualtat són transversals i sense dubte en la implicació des de tots els departaments, ara per exemple amb el Departament de Turisme, perquè els recursos cada vegada siguin majors a disposició de dones que puguen tindre alguna situació on l'administració ha d'actuar, perquè sabeu que en l'agenda pública la visibilització de les coses que ens passen és important i si no hi ha una visibilització del problema sembla que el problema no existisca. Nosaltres ben al contrari, l'hem posat en l'agenda pública, l'hem referenciat i sobretot hem treballat els valors de la igualtat com a uns dels valors troncals de la nostra missió com a ciutat. Som una ciutat que treballa la igualtat en plenitud de condicions i sense dubte que no tolera cap agressió contra ninguna dona, especialment les que s'estan produint en els últims mesos arreu de tot el territori espanyol, després d'un temps que on veníem d'un confinament i d'unes circumstàncies molt distintes. Ara estem, evidentment, treballant per eixamplar aquests recursos. És important que també el Departament de Turisme posi a disposició un altre recurs més, com són aquests punts d'informació turística. Ho ha dit la regidora ja. Ja teníem els xiringuitos, teníem els taxis, teníem l'oci nocturn. Ja hi ha espais on es pot treballar la seguretat de les persones i fins i tot, ho ha dit la directora general, en les festes patronals hem incardinat en les festes on hi ha concentracions massives de persones, no ara però sí abans, hem també instal·lat punts violeta on hi ha un espai de seguretat per a les dones. Seran necessaris fins a que hi hagi una conscienciació absoluta del problema que això està suposant per a moltes famílies, del drama que està sent per a moltes famílies, però nosaltres volem que una ciutat amb recursos, una ciutat que sempre treballa en favor dels drets de les persones, visibilitzi també la qüestió de la igualtat i el problema de la violència masclista. Perfecte. Moltíssimes gràcies per atendre'ns. Gràcies. Posem nosaltres el punt final des de primera línia de la platja de Gandia en este nou punt violeta que està instaurat en una de les oficines d'informació turística, Turist Info, un espai que es dedica a aquesta informació, atenció a les dones víctimes de la violència de gènere. I és que Gandia vol donar una passa més en aquest recorregut de
Gandia, ciutat lliure de violència masclista, de violència de gènere, i tots els recursos posats a l'abast de les possibles víctimes, que sempre poden acudir a la seu del Departament d'Igualtat, Diversitat i Polítiques Inclusives en l'edifici Tossal, en la ciutat de Gandia. Gràcies per estar ahí un dia més i fins al pròxim programa. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Lagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consultas sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Roundup Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar. Teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazine diario de Telesafor.